Em dic Roc i fa 2 anys em vaig quedar en coma quan intentava formar part d'un grup d'amics. Veus aquell trampolí? Ja està boig per saltar des d'allà. Doncs és el que hauràs de fer si vols ser amic nostre. Aquell salt va convertir el meu dia a dia en un autèntic avorriment, fins que un noi amb camisa hawaiana va ingressar a l'hospital. M'han de tallar la cama. M'encanten aquests silencis. Aquest silenci no és recomparable a quan veuen que et falta una cama. Jo quan la vaig perdre li vaig fer una festa comiat a la cama. De veritat? Sí, m'ho va dir un metge i vaig pensar, per què no? Podríem formar un grup i fer la teva festa. Què dius? Tu, per què no? Jo sempre dic que aquí no em moriré de càncer, sinó d'avorriment. En tots els grups sempre hi ha 6 tipus de persones. El líder, el guapo, el llest... Imprescindible, el segon líder, que seria líder si no hi hagués el líder, i la noia. Sota la direcció de Pau Freixas i amb un test basat en la vivència personal d'Albert Espinosa, que dilluns arriba la nova sèrie de TV3 Pulseres Vermelles. Una producció que narra la història de 5 nens i nenes d'entre 8 i 17 anys que estan ingressats a l'hospital a causa de malalties diferents i que faran d'aquest centre una experiència ben especial. I és que, segons el seu director Pau Freixas, Pulseres Vermelles vol fugir del drama per mostrar la cara més positiva de les coses. És una sèrie que només que ho vegin xavals que estiguin a l'hospital i els doni de sobte una perspectiva diferent del que estan vivint. Xavals que algun dia acabin anant a l'hospital i hagin vist la sèrie en el seu dia i quan vagin cap a l'hospital caminant, a part de veure tot el que els hi ve per davant, a més vegin tot el que la sèrie ofereix que pot haver-hi en un món com aquest, que són coses molt positives. Els pares, evidentment, que viuen que els seus fills es posin malalts i els que tenen gent propera, que la perspectiva sobre un món com aquest, que d'entrada tots fem no, per favor, i quan hem d'anar a l'hospital que sigui per fer una anàlisi, doncs se'ns posen els pèls de punta, que la perspectiva sobre això la canviem, encara que sigui 1 mil·límetre, amb la gent que coneixin la sèrie valdrà la pena. Una mirada molt esperançadora que neix del test d'Albert Espinosa, que en un gir de la història ha volgut cedir tot el protagonisme als pacients, en aquest cas els nens i nenes i totes les aventures que els envolten per tractar de superar la seva malaltia. Que per mi era també explicar una mica com és la vida en un hospital, però ja no a través de la meva experiència, perquè això ja ho vaig fer a Planta Quarta, sinó volia explicar la vida d'un hospital, una sèrie que m'ha agradat molt de fer, sobretot perquè per mi no és una sèrie d'hospitals, per mi jo sempre dic que és una sèrie on es creen els caràcters d'un nen. La trama s'ha treballat a una casa de colònies on els actors han estat convivint durant mesos i això ha fet que, a més d'un nivell més gran de la interpretació, també s'han creat diferents amistats fora de càmera. Sí que vaig estar superbé amb tot l'equip, amb els 6 nois, però en un primer moment, quan em van dir que viuria 3 mesos sola amb nois i que només tornaria a casa al cap de setmana, vaig pensar, sisplau, una noia, si no, em moro. Però ara, sisplau, que no vingui cap noia. Quan estàvem a la casa, estàvem desitjant d'anar a treballar, perquè en veritat nosaltres no anàvem a treballar, anàvem a passar una aventura diària que va durar 4 mesos. De nou, el tàndem format per l'Albert Espinosa i Pau Freixas s'agafa força després que hagin treballat junts a Herois, un retrat de la joventut dels anys 80 i que ha estat molt premiada. Pulseres Vermelles arribarà a TV3 aquest dilluns 24 de gener a 11:15, però a través d'internet hi haurà una estrena el dissabte 22 de gener, quan es podrà veure el primer capítol. On anem? Poder parlar